Ingressa a presó un home per dos robatoris a punta de pistola. El primer va tenir lloc a una gasolinera de Constantí quan el presumpte autor va entrar a la botiga de la benzinera i va amenaçar la treballadora amb una arma de foc perquè li donés la recaptació de la caixa. Un cop va aconseguir el botí, va fugir amb l'ajuda d'una segona persona que també va ser detinguda, però va quedar amb llibertat amb càrrecs. El principal investigat també va perpetrar un segon robatori a una botiga del Morell amb el mateix modus operandi. Va fugir amb un cotxe que havia robat prèviament a Reus.